El resultat del que ha estat Escola Nova 21 a través de la mostra i de les xarxes ha estat sotmès a una avaluació externa, com us comentàvem al principi. I, de fet, avui comptem amb la Neus Martí, que ens presentarà els primers resultats. Sisplau, endavant. Molt bé, gràcies. Passa l'una. Molt bé, gràcies, bon dia. Primer de tot, us volem explicar 4 detalls sobre com hem fet l'avaluació, que això és important. L'avaluació ha estat un procés d'un any, vam començar al gener del 2019 i hem acabat ara en aquests moments estem analitzant els últims resultats. Ha estat una avaluació externa que ha comptat amb una comissió de seguiment mixta, constituïda o participada pel Departament d'Educació, la Fundació Jaume Bofill, l'equip d'Escola Nova 21 i tot l'equip d'avaluació. Hem inclòs l'anàlisi tant de l'estratègia intensiva d'impuls del canvi amb els centres de la mostra, com l'estratègia d'orientació del canvi amb les estratègies xarxes. Per últim, destacar que el procés d'avaluació ha inclòs tant la revisió documental, entrevistes a informants claus, la generació d'evidències amb els centres participants del grup de la mostra com de les xarxes i l'anàlisi d'aquestes evidències en uns espais deliberatius amb uns focus grups. Dir-vos que avui us presentem un primer tast d'aquests resultats preliminars i que realitzarem una presentació dels resultats finals a principis del 2020. Som-hi. Pel que fa a l'anàlisi de l'estratègia mostra, les preguntes que l'avaluació es feia era: s'ha aplicat el protocol proposat pel programa i els seus components han estat utilitzats pels centres? Aquesta és una primera pregunta, diguem-ne, d'implementació i d'ús de l'estratègia. Segona pregunta, el protocol ha generat els resultats esperats? Tercera pregunta, quins canvis concrets s'han impulsat en els centres? Pel que fa a la primera i segona pregunta, que són relatives a la implementació i al desplegament de l'estratègia, l'avaluació evidencia que les components del protocol de canvi han estat utilitzades en un 80% dels casos. La proporció de resultats esperats i, per tant, formulats prèviament, valorats com a assolits per part dels centres, ha estat del 71%. Per a la identificació dels canvis impulsats, i això té a veure amb la tercera pregunta que ens fèiem, hem dissenyat amb la col·laboració del Departament d'Educació, experts en l'àmbit educatiu i la participació d'un centre per una fase pilot, un instrument que concreta 59 possibles canvis dins dels centres educatius. Aquests 59 possibles canvis estan repartits en 14 criteris d'avaluació entre les grans dimensions, 5 dimensions de transformació que planteja el programa, que són les del propòsit educatiu, les pràctiques d'aprenentatge, les pràctiques d'avaluació, l'organització de centre i les relacions amb l'entorn. Una primera constatació, veient la distribució dels colors en el gràfic, cadascun d'aquests colors correspon en un àmbit de transformació, és que tots els centres educatius de la mostra, que són cadascuna d'aquestes files, consideren que s'han produït canvis en relació al 2016 en els 5 grans àmbits de transformació abordats pel programa. Una segona constatació és que aquests canvis s'han produït respecte al 2016, que és el moment en què s'inicia el programa, donat que la proporció d'ítems per als quals els centres de la mostra valoren que hi ha hagut canvis en relació al 2016 ha estat al voltant del 70%, un 69% concretament. I que per una proporció important d'ítems, el 77%, el canvi es troba en un estadi avançat. Què vol dir això? Que són canvis que s'han estès a un conjunt de cursos, cicles o bé fins i tot que s'han generalitzat a nivell de tot el centre. Ja no són aquests primers assajos de canvis, sinó que són canvis generalitzats. Una tercera i última constatació fa referència a la valoració que han realitzat els centres sobre els canvis introduïts específicament en el tipus de pràctiques educatives i d'avaluació, que són la segona i tercera dimensió. I com aquests canvis s'han estès en les diferents franges de l'horari lectiu, que és allò que volem transformar en definitiva. L'anàlisi evidencia que la proporció de temps dels horaris lectius que compleix cada un dels 7 criteris d'avaluació oscil·la al voltant del 40%. Per exemple, les pràctiques docents dins l'horari lectiu que generen un aprenentatge col·laboratiu suposarien de mitjana el 35% del temps dels horaris lectius analitzats de tots els centres de la mostra.
Un altre exemple, les pràctiques docents que utilitzen una diversitat d'instruments de recollida d'evidències per a l'avaluació, per alimentar l'avaluació, suposarien de mitjana el 50% del temps lectiu de tots els horaris analitzats. Per últim, pel que fa a l'anàlisi per tipologies de centres, en l'àmbit de l'estratègia mostra, segons titularitat, tipologies d'ensenyaments, dimensió o grau de complexitat dels centres que han composat aquesta mostra, no es constaten diferències significatives ni en l'ús dels components del programa i el seu desplegament, ni en l'assoliment dels resultats esperats d'aquestes components del programa, ni en la proporció de canvis impulsats, ni en els canvis realitzats en les pràctiques en el marc de l'horari lectiu. Per tant, és a dir, l'estratègia d'impuls del canvi del programa hauria funcionat d'igual manera en qualsevol tipus de centre. Canviem. Pel que fa a l'estratègia xarxes, l'avaluació ha analitzat, d'una banda, la contribució del programa en orientar el conjunt de centres en el canvi de paradigma i, d'altra banda, en impulsar una lògica efectiva de treball en xarxa i compartició entre els centres participants. Pel que fa a la primera pregunta, i en relació a la generació de condicions de canvi en els centres, el 90% dels centres participants afirmen haver dut a terme accions de sensibilització amb la comunitat educativa sobre la necessitat del canvi. Més enllà, el 81% dels centres afirmen estar en procés o bé haver finalitzat la concreció d'una visió de centre alineada amb aquest marc d'educació de qualitat i per a tothom. Addicionalment, el 75% dels centres estaria d'acord en que participar en les xarxes impulsades pel programa ha contribuït a la seva orientació en aquest procés de canvi. Pel que fa a la segona pregunta, recordem, orientada a conèixer si el programa ha impulsat una lògica efectiva de treball en xarxa, al voltant del 90% dels centres està d'acord amb que participar en les xarxes locals d'Escola Nova 21 els ha ajudat a compartir, per exemple, les seves experiències amb altres professionals i centres educatius, aprendre d'aquestes experiències i de les reflexions generades i fins i tot establir noves relacions de col·laboració amb altres centres educatius. L'avaluació, evidentment, també ha identificat oportunitats de millora referides tant al disseny com a la implementació del programa. I a títol d'exemple, aquí en mencionarem només 3. D'una banda, millorar el disseny d'algunes eines considerant les necessitats dels i de les docents per possibilitar-ne un ús més extès, reforçar la capacitació i l'acompanyament als docents en els processos específicament de generació, recollida i ús d'evidències per avaluar els canvis realitzats, fomentant aquesta cultura organitzativa d'autoavaluació, o, per exemple, complementar l'estratègia d'orientació al canvi que s'ha fet a través del procés xarxes amb processos d'acompanyament als centres que ajudin a concretar les transformacions i els canvis i superar els obstacles amb els que els centres es puguin trobar. Finalment, l'avaluació també identifica una sèrie d'aprenentatges a tenir en compte a l'hora de dissenyar i implementar una estratègia d'impuls del canvi, però a nivell sistèmic. Algunes d'aquestes recomanacions, en destaquem, la primera d'elles seria que els instruments han d'estar emmarcats i combinats en un procés i unes fases de gestió del canvi, donant resposta als objectius de cadascuna d'aquestes fases d'aquest procés. És a dir, els instruments per si sols no tenen sentit si és que no estan alineats i donen resposta a uns objectius de gestió del canvi amb una sèrie de fases. Segona, el coneixement existent sobre com aprenen les persones ha d'orientar la capacitació dels docents, que són aprenents però a la vegada són experts. I per tant hem de tenir en compte aquests principis de com l'aprenentatge és més eficaç. Tercer, és imprescindible facilitar el coneixement dels referents teòrics i comptar amb centres de referència per comprendre el canvi de paradigma educatiu i, evidentment, poder-lo fonamentar. I per últim, i per tancar el que us volem explicar, cal acompanyar i empoderar els centres i evitar l'impuls d'estratègies o de canvis que reprodueixin enfocaments estrictament instructius.
Pensem que part de l'èxit del programa està més vinculat a l'estratègia de facilitació i d'acompanyament que no pas amb una estratègia instructiva de formació. I això és tot com a resultats i primer tast de l'avaluació. Gràcies.